Hola, què tal? A 21 de maig que estem avui. Informació de servei. Dia estable i solejat, amb algunes bandes de núvols prims. A la tarda es formaran núvols, però seran inofensius, no mossegaran. A la matinada, el que no sabeu què passarà? Plourà. Si és que no ens ho traiem de sobre, l'aigua. Anem a les notícies. Segons argentins per Andorra, una vuitantena de compatriotes viuen en precarietat laboral. Diu que els episodis principals es van viure pel pont de la Puríssima. Aquesta associació, que ho ha denunciat a Interior, també podria informar els seus, per exemple, que Andorra no és tan panacea com els hi diuen i que es poden quedar al seu país. Però clar, és molt més fàcil queixar-se i culpar els altres. Doncs no, no hi ha espai per tothom. Andorra és com és. I si no es pot viure dignament, cartera i manta. Més coses. Parlem del joc dels petits estats, perquè paral·lelament a l'esdeveniment esportiu, dilluns es portarà a terme una cimera política amb representants dels nous països participants. Gobor vol teixir sinergies entre els petits estats. O sigui que Andorra, entre més dels 1.300 esportistes que vindran, més tot l'enrenou i ara la cimera política, serà un cau, si no, el temps. Acabem a Massanca, ja que el seu president no veu amb bons ulls la incorporació d'un oncòleg de fora, un parell de dies a la setmana i puntó, al SAS. Reclama una persona que sigui del país i pugui donar servei els caps de setmana, per exemple. Jo diria que a poc, senyor Saràbia, està bé que reclami, però que cada cop que el govern faci una acció a favor de l'oncologia i la lluita contra el càncer sempre es posi la seva cullerada, doncs tampoc està bé del tot. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si voleu. Adeu!